El Butlletí Oficial de l'Estat publica avui el paquet de mesures urgents per impulsar la transició energètica que va aprovar ahir el Consell de Ministres davant l'actual pujada del preu de l'electricitat. Entre d'altres, es deroga l'anomenat impost del sol i altres barreres d'autoconsum compartit, un element que el govern de Pedro Sánchez creu imprescindible per aconseguir que el consumidor obtingui una energia més barata i neta per emetre manco emissions de gasos d'efecte hivernacle. A més, obri la possibilitat a totes les entitats d'oferir serveis de recàrrega elèctrica de vehicles. La notícia de l'eliminació de l'impost al sol ha estat acollida amb gran satisfacció per les entitats ecologistes, que esperen que sigui un impuls perquè augmenti la presència d'energia fotovoltaica a les Illes Balears. Era un desgavell que les persones, per produir la seva energia i per vessar-la a la xarxa, haguessin de pagar un cànon. Això no tenia cap fonament. Si tenim la possibilitat d'agafar l'energia d'un recurs sostenible que està allà, és que és el sol, no? I és un dia per celebrar.